Hola, des de Junts per Tiana apostem i apostarem sempre per la cultura i el talent local. Perquè la cultura no és un luxe. I ara més que mai, la creació, l'enginy, el talent, l'art necessiten un gran impuls. És per això que l'espai cultural reobre les seves portes, per donar aquest gran impuls a la cultura i al poble viu. I ho fem de les mans d'una de les artistes locals que millor sap plasmar el paisatge tianenc, la Teresa Soldevila. Tianencs, tianenques, us convido a visitar la meva exposició, que l'he fet amb molt de carinyo i que dona molta alegria, que és una cosa que necessitem molt. I res, aquí estaré, quan vingueu fem un cafetó, veiem els quadres i passem un bon rato. Molts petons i bon Nadal. L'espai cultural compta amb totes les mesures per evitar el contagi de la Covid. Hem reduït l'aforament perquè la cultura que s'hi respiri sigui una cultura segura. Us desitgem un 2021 pròsper, us esperem a casa nostra i us fem unes fortes abraçades nadalenques. Llum als carrers de colors, campanetes i estrelles, cançons i nadales que s'emporta el vent pels racons dels carrers plens de gent.